li ha costat al València de ser-li igualada exactament dos minuts. El 2-1 ha arribat en esta acció. La entrada de Fernando cap a Eloy Olaya i Lugo Zapenes, que venint de ser darrere, no s'ho ha pensat. Ha sigut un gol del que anomenat psicològic, perquè ha permès al València anar-se'n al descans amb un marcador favorable. Una jugada preciosa, la celebració del públic i la repetició. Lugo Zapenes, que li ha guanyat en l'acció a Diego i a Unzué, el porter del Sevilla. És un altre punt de vista, Fernando cap a Eloy, i este, com l'autor del gol, Lugo Zapenes.